A Gilet pateixen una onada de robatoris a la urbanització La Paz, on dissabte passat els lladres entraren fins a 6 vivendes, fet que va determinar la decisió dels afectats d'organitzar-se pel seu compte per a vigilar el veïnat. Hemos decidido pasear por la calle y si vemos algo anormal, avisar a la Guardia Civil. Ayer, por ejemplo, por la noche, en 2 coches, una pareja en cada coche, fuimos dando vueltas por la urbanización. Segons afirmen els veïns, els lladres busquen diners en metàl·lic i joies, ja que en cap cas s'han emportat aparells electrònics o mobles, circunstància que els fa pensar que els lladres podrien anar a peu. Se ve que entran por la parcela, por la parte de atrás y no llevan vehículo y por eso no cargan con cosas de peso. Y van buscando, si hay cosas de joyas y cosas así. A més, a la localitat de Gilet i a tota la zona de la Baronia també ha augmentat aquest tipus de robatoris. A partir del robatori dels jubilats és quan hem començat a notar ja una seguida de robatoris per la zona. I també tenim coneixement de que en les zones, en els pobles dels costats també estan sofrint algun robatori que altre. Els veïns reclamen més vigilància de la policia local i de la Guàrdia Civil i continuaran fent les seues rondes fins que recuperen la tranquil·litat a les seues vides.